part del govern de l'Estat, que ubicar aquí el Museu de l'Urbanisme és un reconeixement que jo vull agrair. Primer perquè em sembla de justícia, però em sembla que a més ajuda i fa una contribució important a la projecció de Barcelona com una capital de l'urbanisme. I per tant, com a capital d'una determinada concepció del que ha de ser la ciutat. I en aquest... de tot el món. I ara que l'arquitectura espanyola està a la vanguardia mundial, que no hi ha una ciutat en el món important que no tingui una obra d'arquitectura d'espanyols, tenim una generació de sèniors i una generació de juniors que vienen excel·lent, que té un enorme prestigi mundial, i crec que és el moment de també mostrar no només les arquitectures, sinó el nostre urbanisme, que crec que no se poden nunca més de voler a desgajar. No té sentit que hablem d'urbanisme sinó de l'arquitectura i viceversa. Jo crec que el pulso urbano de Barcelona va ajudar a que aquest nou museu d'arquitectura i urbanisme sigui, pues, el que creiem, que sigui un dels millors d'Europa. Així que moltíssimes gràcies.